Martí Rosa és un jove de 12 anys que ja pot dir que és sotscampió del món del seu esport, el futbol de taula. Entre el 19 i el 20 de setembre es va celebrar el Mundial 2022 a Roma amb participació de 26 països. En Martí va disputar la categoria sub-12, proclamant-se sotscampió. El mataroní va derrotar sense miraments els seus rivals a la fase de grups sense perdre cap partit, marcant 23 gols i només rebent-ne un. Durant les eliminatòries va demostrar el mateix nivell que arrossegava a la fase prèvia, però va caure a la final davant l'italià Landi Edoardo per 0-3. Rosa destaca dues virtuts claus per practicar l'esport. Tenir paciència, perquè és un joc una mica de paciència, practicar, perquè s'ha de practicar molt, i bueno, això sí, també. Aquestes dues coses són les més claus. Just abans de l'època de pandèmia, el pare d'en Martí va voler ensenyar al seu fill aquest esport que ja practicava anys abans. Durant el confinament, els dos van muntar un petit terreny de joc a casa on cada dia passaven l'estona. Actualment, el jove de 12 anys també és campió sub-16 del satèl·lit internacional celebrat a Barcelona el passat mes de maig. Després d'aquest darrer mundial, Rosa marca els seus objectius. Home, millorar i a veure si puc tornar al Mundial d'aquí 2 anys o d'aquí 4, no ho sé. I a veure si aquest cop puc guanyar o sí, no sé. Mentrestant, en Martí seguirà entrenant-se de la mà de l'Iluro Futbol Taula per les futures competicions.